El passat 20 de març, la Fundació Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició va presentar al Ministeri de Sanitat el Llibre Blanc de la Nutrició a Espanya. En ell es fomentava el consum de productes genèticament modificats, sense tenir en compte les repercussions en els cultius no transgènics, el medi ambient i la salut humana. Aquest Llibre Blanc de la Nutrició és una mostra de com els interessos econòmics estan per sobre de la capacitat de lesió dels consumidors i agricultors. Els organismes genèticament modificats són organismes que no es troben a la nostra naturalesa, fet pel que no coneixem en la seva totalitat les repercussions que puguin tenir a llarg plaç al medi ambient. La tecnologia dels OGM es basa en la introducció en un organisme viu d'un genoma d'una altra espècie o substàncies químiques que suposadament fan la pràctica més productiva i resistent a plagues o insecticides. Tot i això, aquests mateixos productes estan carregats de tòxics, antibiòtics i hormones que estem consumint directament als nostres plats. Nosotros tenemos un gen y lo metemos donde queramos que va a hacer lo que nosotros digamos. En absoluto. No va a hacer lo que nosotros digamos. Aquest tipus d'agricultura és fruit de l'anomenada Revolució Verda, que va consistir en la introducció de maquinària al camp, aportant a la vegada el monocultiu per a que aquesta fos rentable. A l'agricultura tradicional no eren necessàries dosis tan altes de pesticides i fertilitzants, ja que la pròpia biodiversitat s'encarregava de regular les plagues i de seguir aportant nutrients al sòl. No obstant, amb l'aparició de l'agricultura industrial, l'ús de les pesticides i fertilitzants va en augment, fent que el sòl estiguin cada vegada més empobrits i derivat en la tecnologia dels organismes genèticament modificats. Una altra de les raons per les quals la tecnologia OGM va en augment és l'aparició dels agrocombustibles. L'anomenat biodiesel no és més que olis extrets de les plantes, i aquí entra la utilització dels OGM per a garantir grans cultius amb menor esforç i més rentables. Esto genera una expulsión de pequeños propietarios y una desertificación del agro, digamos. El agro va quedando con pocas personas encargadas de manejar las cosechadoras, los tractores, la trilladora, donde antes había un ejército de personas, ahora hay muy pocas operando. Els organismes genèticament modificats poden alterar totalment el sistema natural, ja que el pol·len de les plantes contamina els cultius pròxims, acaban amb la biodiversitat i les llavors autòctones. Los cultivos transgénicos va rodeado de muchos interrogantes, de demasiados interrogantes sobre el impacto sobre los sistemas agrarios. Cuando nosotros soltamos en un sistema agrario materiales vivos, en este caso estamos soltando genes, estamos introduciendo genes que van a emitir, plantas que van a emitir unos pólenes, nosotros ya perdemos el control de eso. Els cultius transgènics estan al capdamunt als Estats Units, Brasil i Argentina, seguint per països en vies de desenvolupament, com Xina i la Índia. A Europa, no obstant, els cultius transgènics no són molt acceptats, tot i que no, per això, no deixen d'importar pinsos per a la ramaderia, cargats de transgènics. Espanya és el primer productor de transgènics, sent el major agricultor de blat genèticament modificat. A França, Alemanya, Àustria, Hongria, Grècia, Luxemburg i Bulgària s'ha prohibit la importació del blat espanyol. El problema es que no sabemos lo que estamos introduciendo y no sabemos qué efecto va a tener a medio o largo plazo. No se trata de saber qué va a ser malo o saber qué va a ser dañino, ¿no? Yo tampoco lo sé. El problema es no sé. Siempre la palabra con el problema de los transgénicos siempre es que al final no sabemos lo que va a pasar, no podemos predecir lo que va a pasar, no sabemos. Y mientras no sabemos, lo estamos introduciendo, lo cual quiere decir que en la práctica se está utilizando lo que se llama una prueba general sobre población. A ver qué pasa. Un altre assumpte que genera gran controvèrsia i que ve recolzat pel desenvolupament de transgènics és el sistema de patents alimentàries. La indústria farmacoquímica és l'encarregada de dur a terme aquests estudis genètics, que es presenten com la solució a la fam mundial i al canvi climàtic, i que tan sols són rentables amb el sistema de patents. Aquesta pràctica és una arma molt perillosa, ja que aplica el sistema de royalties a algo tan necessari com el menjar,
condenant al petit agricultor a pagar per allò que planta i condenant als consumidors a la pèrdua de l'autonomia alimentària. Si a través de los transgénicos se contaminan las semillas de las variedades locales, no vamos a poder ser capaces de producir nuestros propios alimentos y vamos a tener que consumir lo que nos obliguen a consumir con todo lo que lleva a nivel de tóxicos y de antibióticos y de pesticidas y de químicos, ¿no?